Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ei, hola, Marc. Saps una cosa? M'agrada molt com et mous i com fiques les lletres al damunt de la paret. Ets tan didàctica. Doncs no ho dec ser gaire si parles així. Què passa? Què he dit? Això. Has dit ficar. Apa, ara no em diguis que ficar és incorrecte. No ho hauria dit mai. Tranquil, sí que ho és de correcte. El que passa és que ficar té el sentit de fer entrar en un lloc, de posar una cosa dins d'una altra. Ah, vols dir d'introduir? Sí, també introduir. Per exemple, fiques una clau a dins d'un pany, fiques diners a la guardiola, et fiques al llit quan te'n vas a dormir. I tu, sempre que et fiques al llit, te'n vas a dormir? N'hi ha que es fiquen on no els demanen. I així, doncs, les lletres no puc ficar-les al lloc? Les podries ficar en una capsa, per exemple, per guardar-les, però no per escriure amb elles a la paret. En aquest cas tens... posar. Senzillament les poses a la paret. I jo sé que a tu se t'ha ficat al cap una cosa, però amb els teus comentaris no aconseguiràs posar-me vermella. Has tornat a ficar la pota. Que no aconseguiré posar-te vermella? Més vermella que un tomàquet et posaràs. El verb ficar té el sentit de fer entrar en un lloc, de posar una cosa dins d'una altra.